Ma pàtria és el cel, d'Amèlia Viver. Ahir, dins ta cambra, guardaves gelosa, gronxant-lo amb tos braços, el fill de ton cor. Ahir encara besaves ses galtes de rosa, sos cavallets d'or. Cobrint-lo amb ses ales, dos àngels somreien. En llurs fronts de gebre brillava un estel, i amb dolces cantúries, ai, vine, li deien, ta pàtria és el cel. I fuig de tos braços i em prens volada, voltat per arcàngels i alats serafins. Sa testa corona flairosa enramada de blancs gessamins. Ja sense cegar-ne la llum del sol mira, l'oreja la brisa del cèlic jardí. Ja canta en la glòria polsant rica lira, crustada d'or fi. Més ai, que al sentir-ne les queixes que exhales, penjant en los núvols la cítara d'or, davall a la terra i amb ses blanques ales eixuga ton plor. I aimant te consola sa dolça veueta, dient amb tendresa i amb llavis de mel: no em plores la glòria, no em plores, mareta, ma pàtria és el cel. Heu escoltat Ma pàtria és el cel, d'Amèlia Viver.